Bé, molt bona tarda. Mireu, una de les preguntes més recurrents que em fan gent jove que obren moltes vegades establiments, en el nostre cas d'hostaleria, i que ens visiten a la fàbrica i que tenen alguna inquietud pel tema responsable, és de dir, escolta, què puc fer i com ho puc fer, o com ho heu fet vosaltres, o com es fa això? Perquè realment hi ha un desconeixement important del tema responsabilitat. Per tant, com que estem en un entorn de formació, de PIME i d'emprenedoria, he pensat que el que podia fer era recollir la meva experiència dels últims 20 anys amb el tema de responsabilitat, intentar fer un compendi de tres coses que jo crec que espero que siguin útils per a aquelles persones que estiguin arrencant. Per tant, no vinc a transmetre la responsabilitat social de Cafès Novell o un compendi de llista de coses que hagin fet, sinó precisament aquestes idees, no tant consells, sinó simplement idees. Nosaltres l'any 95 vam tenir el clic, i el clic entenc que és aquell moment on un es planteja hem de fer alguna cosa, sense saber ni què ni com, però havíem de fer alguna cosa. Jo us diria que com a primera idea és que si estic aquí és perquè mai he volgut estar aquí, i aquesta és la primera idea de responsabilitat social. Si avui estic fent aquesta petita xerrada sobre responsabilitat amb vosaltres, justament és perquè mai, ni personalment ni des de l'empresa, hem demanat cap protagonisme ni menys publicitat per Cafès Novell en tema de responsabilitat social. Aquest seria el fons de la primera idea, però això què significa? Quan parlem de responsabilitat social, entenc que hauríem de parlar, i sobretot a l'inici, de persones, no tant d'empreses. La responsabilitat social s'inicia amb la convicció de les persones. Si sou empresaris o emprenedors o esteu a punt de començar una pime, una empresa, i us inquieta saber com podeu orientar la vostra empresa cap a aquesta responsabilitat, jo el que us diria és que deixi d'inquietar-vos. Feu el que vosaltres com a persones en les vostres decisions diàries creieu que heu de fer, i allò que creieu per principis, sense cap motiu comercial ni cap motiu publicitari, ni per omplir un expedient, ni per omplir una memòria de responsabilitat, sinó simplement feu el que vosaltres penseu que hàgiu de fer. Heu de pensar que la gent, els nostres clients, o els vostres clients, o els vostres futurs clients, el que busquen és autenticitat i transparència. La responsabilitat social, entenc que no és una qüestió de volum ni de quantitat, és una qüestió d'autenticitat. Feu poc, o no feu res, però el que feu, que sigui autèntic. Sempre, nosaltres mai ens hem plantejat això com una competició, en tot cas és una competició amb nosaltres mateixos per aconseguir fer aquelles coses que ens hem proposat de fer. Afortunadament no hi ha rànquings, no hi ha llistes de qui més i qui menys. Segurament si fos així, si hi haguessin aquests rànquings, ni vosaltres ni nosaltres estaríem aquí avui parlant, perquè hi ha grans corporacions que ocuparien tot. Jo penso que la millor notícia per vosaltres o pels que escolteu és que si tenim aquest clic és el punt d'inici per orientar les nostres empreses cap a la responsabilitat. Per tant, si feu les coses per convicció, amb l'objectiu de compartir-ho amb les persones de la vostra companyia i que aquestes persones s'alineïn amb aquesta idea vostra. Perquè creieu que ha de ser d'aquella manera, més enllà de que si el que es fa és responsabilitat social o no, jo penso que llavors entrem en aquell estadi on les companyies comencen a fer una autèntica política de responsabilitat social i moltes vegades sense saber-ho. I perquè les coses quan es fan cada dia es troben normals, naturals, i llavors és quan un, sense donar-se'n compte, penso que comença a ser autèntic. La segona idea va bastant lligada amb la primera, però jo penso que és una segona etapa. Partint de que la responsabilitat social parteix de la convicció de les pròpies persones que formen la companyia i en fer les coses d'una determinada manera, segons uns principis, etc., l'estadi que podríem dir ideal, on hauríem de poder arribar, és aquell punt on aquesta manera de fer no sigui un factor de cost, sinó que es converteixi en un factor de valor. I per tant, per dir-ho d'alguna manera, sense voler-hi, ens reporti millor resultat ser responsables que no ser responsables.
Si som capaços d'aconseguir que aquestes actuacions, aquestes polítiques, l'utilització de determinats productes, de matèries primeres, de components, de lo que sigui, logrem que aquesta aportació de valor cap a l'empresa sigui superior a lo que seria sense, estarem en aquell estadi idoni on fem allò que volem, allò que creiem i a més aportem valor a l'empresa. I això com s'aconsegueix? Jo penso que hi ha dos coses que són importants. Primer, no considerar aquelles actuacions de responsabilitat social com un cost extraordinari, sinó considerar-ho com un cost fix al qual no podem renunciar. Si ens ho creiem i volem ser autèntics, ha de formar part del cost fix de l'empresa. I en segon lloc, si estem compromesos amb aquesta idea i amb una manera de fer, sigui la que sigui, sigui més o sigui menys, aquesta idea ha de formar part de l'estratègia de la pròpia empresa. Per tant, d'alguna manera ha de formar part de l'ADN de l'empresa. És diferent les actuacions puntuals que qualsevol empresa pugui fer amb responsabilitat social, basades en decisions, moltes vegades decisions de màrqueting, que són costos i que moltes vegades responen a unes estratègies determinades, que quan un insereix una manera de fer a dintre a l'ADN de l'empresa. I poso un exemple molt tonto però molt senzill, i que això qualsevol de nosaltres som capaços de fer-ho. Comprar paper reciclat. Si un decideix que la seva empresa es compra paper reciclat, es compra paper reciclat. Evidentment podem comprar paper reciclat més car, més barat, el que més ens vagi bé, o el mateix paper més barat si el puc trobar. Però el que és segur és que la decisió de l'empresa és que gastem només paper reciclat. I el gastem sempre, no el gastem un any ni el gastem una partida. Per tant, en el moment que jo sigui capaç d'incorporar aquesta manera de fer a la meva estratègia i, per tant, entre altres valors primaris que tingui, incorporo la responsabilitat social, de manera que aquests principis els pugui extendre a tota la companyia i, per tant, per tot el personal i, en definitiva, formin part d'aquest ADN que parlava de l'empresa, llavors, sense donar-nos compte, tindrem una empresa responsable. I hauré fet el pas definitiu, o almenys un segon pas definitiu, a part de la meva convicció personal, ho hauré extès a tota la companyia i a totes les persones de la companyia. I llavors aquest objectiu ja no és un objectiu propi, sinó que és un objectiu molt més estratègic i molt més global dintre de l'empresa. La quantitat, el volum, la dimensió del que jo pugui fer com a responsabilitat social va lligada al creixement de la meva empresa, no tant a una decisió de cost que digui aquest any sí i aquest any no. Sinó, si jo em faig més gran, faré més coses, si em faig més petit, em faré menys. Això lliga amb la primera idea en què és una responsabilitat social ha de ser autèntica i transparent, en base a lo que està a aquest incrustament d'aquest ADN i d'aquestes idees de dintre de l'empresa. I per tant ha de formar part de la missió i de la concepció que cadascú tenim de la pròpia empresa. I aquesta aportació de valor no només és algo econòmic. En sentit intern, jo us asseguro que el sentit de pertanyença dels treballadors d'una companyia responsable, la satisfacció personal i de la nostra gent i la implicació en el projecte global té un benefici, o almenys estic segur que repercuteix en els beneficis i en la compte d'explotació. Des d'un punt de vista més extern, si voleu, la percepció que en tingui la societat o els clients en particular, més enllà que pugui traduir-se en més o menys vendes, sempre penso que situarà la companyia en una posició en una millor posició davant de la societat. I l'últim punt seria com es fa això o què puc fer jo. El que fins ara he explicat segurament sembla molt bonic, és molt fàcil de dir, però després és a veure com ho podem aplicar. D'entrada hi ha particularitats de cada sector. A cada empresa és diferent, a cada mercat és diferent i aquí es tracta de que cadascú trobi allò que cregui que pot fer dintre del seu sector, sense entrar en voler competir en tema de responsabilitat amb altres empreses. En el nostre cas, i a títol d'exemple, com a torrefactors de cafè vam decidir fa ja uns quants anys que la compra de cafè certificat o seguir la compra de cafè certificat com un camí a seguir i, per tant, intentar transformar els nostres clients a compradors de cafè certificat, però no tenir cafè certificat com un producte més de la gamma,
sinó que tot el cafè que nosaltres compréssim i, per tant, que els nostres clients venguessin, fos cafè certificat. Aquest era un objectiu molt a llarg, vam plantejar-nos 15 anys, ja pràcticament estem al final. Avui en dia, el 75% de les nostres compres i, per tant, de les nostres ventes són de cafè certificat. Més enllà d'estar alerta en la compra de productes que siguin respectuosos en el camp social o intern com a treballadors, hi ha una multitud de petites cosetes que es poden fer. I en molts casos no costa absolutament res. Però el que s'ha de fer és pensar-hi. Com pensar-hi? A nivell transversal, algo que podem fer tots, i de fet és el que nosaltres fem, i que és una via inequívoca de marcar-nos una línia, és incorporar la responsabilitat social als valors de l'empresa. Nosaltres tenim tres valors: innovació, atenció o enfoc als nostres clients i responsabilitat. I de què ens serveix tenir aquests tres valors, a part de tenir el paper a l'entrada de la fàbrica molt maco, posat amb la missió, els valors i el... Ens serveix perquè cada vegada que prenem una decisió estratègica, unes decisions de direcció, ja sigui de compra, d'inversió, de lo que sigui, ens fem tres preguntes. Abans de donar l'okay definitiu, ens fem tres preguntes. Podem fer el mateix sent més innovadors? En aquesta decisió que estem prenent, estem pensant en els nostres clients o estem pensant en nosaltres mateixos? I podem ser més responsables o hi ha manera de fer el mateix sent més responsables? Simplement aquestes tres preguntes ens ajuden moltíssim a seguir la línia, a seguir els valors i, en tema de responsabilitat, a que les petites cosetes vagis enfocant l'empresa cap allà on vol. Per tant, recordeu, ser autèntics, transparents, no fer tant de cas de vegades al departament de màrqueting en aquest sentit, ha de ser per convicció, no és qüestió de quantitat, sinó és qüestió d'autenticitat, que és el que els nostres clients volen. Intentem alinear la nostra responsabilitat amb els objectius de l'empresa, incorporem-ho a l'estratègia, fem-ho irrenunciable. Els beneficis són diversos. I finalment, incorporem els valors de la responsabilitat o, dintre dels nostres valors, la responsabilitat. I fem-nos les preguntes tantes vegades com creiem que ens sigui necessari, que ens ajuda molt a seguir la línia. I en quant al tema de màrqueting, us diria que jo crec que una empresa és autèntica quan els altres són els que es reconeixen a l'empresa, més que quan és un mateix. Tot i així, tampoc crec que s'hagi de renunciar a la comunicació, i mai millor dit, quan és responsable. Moltíssimes gràcies a tots.